Empar Moliner va arribar en temps de Santa Eulàlia, acompanyada en tot moment per Arnau Caral, el seu guia, que ja va organitzar-ne la seva participació virtual fa un any en l'homenatge de Joan Ruiz i Calonge en el desè aniversari de la biblioteca. Moliner va aprofitar per fer un recorregut llampec a l'equipament, on ja va trobar-se exprofessorat i exalumnat de l'institut. A la planta baixa, Maria Bassa, i abans d'entrar a la sala Pau Casals, excompanys de la segona promoció de l'antiga Escola de Segon Ensenyament. Un dia ple de records per Empar Moliner. Com que hem arribat d'hora, hem fet un recorregut, hem vist Can Mestret, Can Burgués, totes les masies que hi havia, el poste, el cruce, que en dèiem, quan no hi havia rotonda, i hem passat per l'institut, que clar, jo crec que tinc uns records imborrables de l'institut i també de l'escola, eh? De la senyoreta Isabel, i de que tots hem passat per ella, no? Tots van passar per ella, i de l'escola, de l'institut. Empar Moliner no ve massa per Santa Eulàlia, que va deixar els 17 anys, però no oblida les seves arrels ni l'antiga Escola de Segon Ensenyament. Un centre que per ella va ser com Nova York, com conèixer el món. Va recordar la descoberta dels Països Catalans i va subratllar que el seu pas per l'institut en la segona promoció l'havia marcat a l'hora de ser escriptora. Vaig tenir la sort, jo vaig ser una dolentíssima alumna de ciències, però repugnant, i brillantíssima de lletres, una cosa bestial. Les meves notes eren una broma, zeros i deus, una broma brutal. I llavors jo crec que els mestres van saber-me com encaminar, em van donar lectures, jo ja escrivia molt en aquella època. Per tant, el que em va... Les vegades que jo li donava comptes al Joan Ruiz i Calonge i ell me'ls tornava corregits, doncs allò va ser molt important per mi. La darrera presència pública d'Empar Moliner a Santa Eulàlia va ser per la Festa Major del 2004. La colla de Vermells, guanyadora del Joc dels Colors de l'any anterior, va convidar Moliner a fer el pregó. Des del balcó de l'Ajuntament va recordar algunes anècdotes d'estudiant i va signar el llibre d'honor del consistori.